il·lustracions de gran format als Jardins del Príncep ajuden des d'aquesta setmana a recordar i entendre un dels grans actius que tenia la ciutat de Tortosa durant el segle XIX. El balneari d'Emporcà, situat al barri de Remolins, havia esdevingut un lloc de referència turística de la capital del Baix Ebre, de gent que arribava atreta pel potencial de les aigües medicinals del manantial de l'Esperança. Penseu que és un balneari que, pel que jo he pogut saber, va arribar a rebre 3.000 visites en 3 anys, això vol dir que... 1.000 visites en 3 anys, perdoneu, això vol dir que probablement devia tindre 60-80 habitacions, no les sabem exactes, és consistent. És un balneari urbà, és un balneari que la gent hi podia vindre en tren, que podia allotjar-se a una fonda o aquí dins del mateix balneari. És un balneari que està dissenyat com si fos un gran hotel. De fet, aquí la gent venia no només a prendre les aigües, sinó també hi havia un teatre que després va arribar a ser un dinamitzador de la vida cultural de Tortosa. Penseu que esteu al barri de Remolins, Remolins tenia el teatre, tenia la plaça de Bous, és a dir, era el centre de la vida social tortosina, fins que es fa l'Eixample de Tortosa. Per tant, això ens revela també una importància també social que realment a mi m'ha sorprès. Aquest dijous, l'àrea de turisme de l'Ajuntament van presentar el resultat d'aquestes il·lustracions que han anat a càrrec de Toni Térmens i han comptat amb la direcció de l'historiador Òscar Cid. L'antic balneari es va convertir en un espai de referència de l'alta societat de l'època i en un referent de l'oci i la cultura gràcies a les representacions teatrals que s'hi feien.